Bon dia. Així estic regant en l'horta de Sakim Muhammad, que és un pakistaní que ha alquilat una terra a un xic de Benabosil. I avui he arreglat jo les talladores. Com veieu, he ficat ahí un sac de plàstic i fang, i este és el bancal de Juanjo. Com veieu, no fa ni una gota d'aigua ni sorrega. Allí està aquí, a lo llarg per el pepino, i així se veu que no fa res. Ara me'n vaig a la talladora de dalt a veure el que passa. Este material l'ha portat Juanjo, 1, 2, 3, 4, 5 i 6 saques de grava i uno de Portland. I aquelles garrafes me les ha omplert Juanjo, i jo des d'allí on està el cotxe, perquè així poquet a poquet han aportat-me, i esta que és meua. I ara quan acabe de regar arreglaré així un forat que se'n va per baix tota l'aigua, i això és cosa de Juanjo i jo que ho hem fet, perquè aquest trosset és de nosaltres, però perquè veieu que ho hem fet. Així l'home havia ficat un bidonet, un saquet i tot, això no ho ha tocat jo, excepte 2 cabassades de terra que li he tirat ahí davant, li he tirat 2 cabassades de terra i ho he apretat i ja està, tampoc se n'és ni gota d'aigua per allà. En tot el rato que està, si se pot veure la regadora, ha plegat fins d'ahir, saps? 7 o 8 passes i ja està. I ja no ha fet més sorregar a José del Taronxar, ja no li ha fet res més. Anem a tirar per acabar. Així estem en este trosset. Això està igual que estava. En tot el rato que estic regant, l'aigua ha plegat un poquetet fins d'ací. A veure, així ha tancat l'home que li diuen Enrique, que diu que li sorregàvem això d'ahí baix, i l'aigua, res, s'ha quedat d'ací i no plega, va poquet a poquet, però res, que no li anem a sorregar res. Això l'home este. Això està igual que estava l'home, ho havia deixat, excepte esta terra d'ací, que ha agarrat d'ahir, com podeu veure el clotet, una cabassada de terra l'ha tirat una ahí davant i una darrere, que això ell no ho havia tirat. Per tant, si no estigués la cabassà, això se sorregaria. I ja està. Ara me'n vaig ja per dalt. Tinguem una altra talladora. Allí a baix n'hi ha un forat que s'hauria de tapar en grava. Si me'n sobra un poquetet i això, li atirarem, i si no, el que estigui en aquesta zona, que ho arreglen ells. Així. Com veieu, quasi res, xorra un riuet xicotet, xorra un riuet. Així n'hi ha com una sequioleta que s'ampli un poquetet. Ja està plena la sequioleta. I va esquentar algo d'aigua i aplegues d'ací. I això haurà estat tota la vida. O sigui, que està ben tancat i res. Has d'ací s'aplega. D'ací a ahí 4 o 5 passes. Per això no sorrega res de res. O sigui, aquesta és ja la quarta talladora que tinguem. De moment no em sorrega res. Que no mos tiren la culpa a vosaltres, que ja portem prou de temps regant, i per lo menos jo no ha fet cap de desastre. Després li ho passaré a Mohamed, que ho veig a ell també, iau. Perquè el que no està clar és que per ser nous mos tiren. Està clar que a lo primer no sabíem i sí que és de veres que sorregàrem. Però ara ja no. Saps? Entonces que no vinguen dient que sorreguem, ni res, que nosaltres ho fem tot com ens ha ensenyat el dueño del bancal, i ja està. El que han de fer és que això està perdut, i el que això, talladores noves, i ja està, perquè entre cabassades de terra que tens que tirar, sacs de plàstic i tot, això no està clar. Això és impepinable, no volen gastar-se un duro, no volen mantindre-ho, i és que m'ha sorregat, però hòstia, si no tinc talladores ni res, estos són parxes. No és com això sí que és una talladora, i la fiques bé, un riuet, i no te preocupes de res, però de més trossos i això estic, que val 35 euros, que reguen 2 o 3, si ixen a lo que val un cafè, entre tots, i no ho arreglen. Bueno, tirem per cada dalt. Bueno, així n'hi ha una bona talladora, fa un riuet d'aigua, i jo no sé si el dueño m'havia deixat un saquet a cosa feta, i jo he agarrat un saquet d'ahir, entonces li he ficat un saquet ahí davant, i per aigua, però aquesta talladora feia alguna d'aigua. Entonces li he ficat.
Anem per allà, a veure d'on plega l'àvia, per ahí va passant un riguet, i passa això. Pues que les talladores no tanquen 100% i tens que ficar-lo, perquè no són talladores d'on toquen, han anat furtant-se-les uns a altres, i han anat fent-se coses rares, i han anat buscant tapanyos, i no són les talladores que toquen. Veus, així no està esta, si estiguera, pues res. Pues bueno, pues així va un riguet d'àvia, així ja n'hi ha una clotxeta, però veig caboteig i veig de tot, o sigui, aquí aquesta clotxeta està a temps, perquè si no, no n'hi hauria un cabotet, i mira lo alt que està això, i això està sec. O sigui, aquí aquesta clotxa, això és raro que no s'ho xuple, no sé com, si n'hi ha un cabotet ahí, pues això és un ou d'una, així també, però esta s'ha secat, s'ha cuidat, i això està sec. Bueno, l'àvia, d'allà i se riuet, així n'hi ha una talladora. Ha anat aplegant els de baix, que serà el taronxar que això me diu. Així n'hi ha una talladora, vaig a ficar-la, a veure si para algo, si li para algo, pues això que tindrà. Després diran, tu per què has ficat aquesta talladora? Després vindré i la llevaré, perquè no diguen res. Però si para algo d'àvia, pues ja veurem el que passa. Perquè a nosaltres ens han baixat el nivell d'àvia i ja estaríem acabant, tallaríem, baixaria la rescolar i ja està. Però ara ens han baixat el nivell d'àvia i tindrem una hora més. Esta, com s'ha amplit això? Pues no sé com s'ha amplit. Si no està foradat el cul, però si no s'ha foradat el cul de la recaora. Però això està ple d'àvia i damunt caboteig. Entonces, per mantindre's això que no s'ho xuple la terra, vamos. I així, això sí que fa un riuet, esta d'ací. Esta d'ací sí que fa un riuet. Ah, i això són huelles d'un porc xavalí. Així va un porc xavalí que un dia me va pegar un susto. Mira les huelles, cada volta que regues ve i se refrega. Això són huelles d'un porc xavalí. Me va pegar i gran, perquè el que s'encolga i està per tot. Per el bancal de José, per el bancal de Juanjo, quan regues va per ahí, solt. I me va pegar un susto. O sigui que si podeu cridar algun caçador o algo que vinga, per així un porc xavalí que tinga criera, pues el que pille se'l va carregar. Això és la sèquia que mos l'han deixat buidar. Segurament algú ahí davant mos ha agarrat l'àvia, jo he ficat la post de ferro i pràcticament pues, no baixa àvia. Fins que acaben de regar ells, així n'hi ha obert un forat i baixa mitja taula. Mitja taula ja està, entonces no tinguem ni àvia. Ja veurem, jo això ho arregla Juanjo. Aquí no baja agua. Yo estoy trabajando, es un vídeo. Es mes inoportuno, se mojaba. No ves que no te llamo. Arreglo lo que tengo que hacer. Vamos, si no baja agua, me lo he cortado. ¿Qué no lo ves? ¿Qué te tengo que llamar y decirte que no hay agua? ¿Qué no lo ves que no te llega? Pues eso. Y este vídeo lo fe para que no nos tiren la culpa. Menos mal que aquí la post de ferro que està allí perquè tinguérem un poc de remanent i ja està. Això també la té un poc la culpa Mohamed, perquè vol regar, aleshores ja li digui que regar a mà, però ell no, cabot que avui. I per regar o t'alces matí o no pelles gota d'àvia. Ja està, mira la post de ferro, ahí està, posa, perquè no diguen que no està posa. Ja, ale, tanque, que el vídeo se calenta, li toca a Mohamed i li explica el que n'hi ha.